Benvingudes, benvinguts en aquesta nova edició del magazín de la cultura audiovisual i tecnològica d'aquesta ràdio pública, Ràdio 4. Comença una nova edició, per tant, de l'altra ràdio. Dimecres, ja 24 de març, Joan Pere Miquel, president de l'Associació Radioaficionats de Catalunya, ARCAT. Benvingut altra vegada, Joan. Avui et fixes en un canal de YouTube que n'hem parlat de tant en tant a l'altra ràdio d'un company radioaficionat excel·lent, EA3HSL, en Jordi Codina, que val la pena que el busquin a YouTube, canal de YouTube, Jordi Codina, EA3HSL. Sí, com molt bé has dit, avui parlarem d'un canal de YouTube. No tot és ràdio, però que també té a veure amb la ràdio, perquè és un canal que presenta activitats que fan els radioaficionats aquí al districte 3, que seria Catalunya, i pràcticament tot el que penja és això, activitats que són de ràdio, parla català, però també proves d'equip, d'antenes, aparells de ràdio, activacions, curiositats, contactes d'aquests que a vegades dius, oita, quin contacte més maco que he fet, i això molta gent els grava i després li passen a ell i t'edita un vídeo. Que això també és bo per promocionar una mica la radioafició, perquè a vegades busques radioafició i pot fer una explicació molt gran, però si veus el canal YouTube veuràs a veure una mica com es parla, com fas servir un aparell, bé, una mica de tècnica. Sí, i a més molt ben presentat. No és l'únic canal que divulga la radioafició des de Catalunya. N'hem parlat també d'altres projectes, però el que fa en Jordi Codina, EA3HSL, val la pena veure-ho, val la pena escoltar-ho i val la pena aprofitar-ho fàcilment posant Jordi Codina, EA3HSL a YouTube i arribareu. Hi ha unes estadístiques. Jo gairebé et demano com un parell de dades que t'hagin cridat l'atenció. Les estadístiques completes les podeu també consultar a la pàgina Facebook de l'altra ràdio, que en Joan Pere Miquel amablement ens ha escrit el que avui ens està comentant. De l'estadística una mica de visites i de zones de visites dels últims dies, què t'ha cridat l'atenció, tu, Joan? Sí, el que em crida l'atenció d'aquestes visites, pràcticament tots els vídeos són en català. I el que m'han comentat també el mateix Jordi, jo he pogut comprovar, perquè molts idiomes al Google, si veus un vídeo en anglès, te'l tradueix. Si el veus en alemany, te'l tradueix a l'espanyol. En canvi, el català no té l'opció aquesta de traduir. O sigui que el veuen des de la resta d'Espanya, Estats Units, Itàlia, Brasil, França. Són països que en principi la parla catalana no la tenen com a seva primera llengua, però tot i això els hi tiba molt la curiositat del que fem aquí al nostre país. O sigui, si a sobre Google pogués treure amb el mateix YouTube un traductor simultani en català, en català al seu idioma, seria, molt gran. Sí, la subtitulació ajudaria molt. Doncs ens agrada saber que en Jordi Codina, fent-ho en català, i que hi ha alguns vídeos tècnics, com tu deies, també en llengua castellana, té una audiència internacional més enllà del propi estat espanyol. Jordi Codina, EA3HSL, val la pena la visita a YouTube. Ens ho ha dit avui en Joan Pere Miquel, president de l'Associació Radioaficionats de Catalunya, que torna al programa també d'aquí un mes. Fins aleshores, que vagi molt bé. This is